Hola, bona tarda. Continuem amb aquests dies marcats per la calor. De fet, durant aquesta passada nit, a molts punts del litoral no hem baixat dels 20 graus de temperatura. A molts punts de l'interior tampoc s'ha baixat dels 15, només en algunes valls del Pirineu, i en un matí bàsicament marcat pel sol. Ho veiem amb la imatge del satèl·lit Meteosat, com només durant el matí hem tingut alguns núvols baixos a punts del vessant nord del Pirineu, però que han sigut poc destacables. De cara a aquestes properes jornades podem observar el mapa de pressió, situació marcada per l'anticicló, per una situació molt tranquil·la i que s'ha de mantenir tant al llarg d'aquesta propera tarda com també durant la jornada de demà. De moment avui encara calor, podem veure en aquest mapa previst pel model com sobretot avui la zona amb temperatures més altes correspondrà a Ponent i també a la Vall de l'Ebre, on se superaran els 34 graus al centre de la jornada, amb una tarda que, com podem veure, vindrà marcada pel sol pràcticament a tot el país. Només al Pirineu podran créixer algunes nuvolades poc destacables i aquestes temperatures màximes que podran arribar a punts de 35 o 36 graus a punts de l'interior, amb un vent que en general bufarà de component sud. De cara a demà, doncs, que hem d'esperar una situació força similar. Temperatures mínimes demà que, com podem veure, també no baixaran dels 20 graus en alguns punts del litoral, 22 graus de mínima a Barcelona, i un matí de sol, només amb alguna boirina en alguns punts del litoral. De cara a la tarda es mantindrà la possibilitat d'alguna boirina a punts també de la costa, algun núvol d'evolució a punts del Pirineu i temperatures encara més altes, valors de 37 graus. Per tant, per demà, atenció, perquè tindrem un avís activat de situació meteorològica de perill, com podem observar, que afectarà punts de les comarques de Girona, la Catalunya central, Ponent i també fins i tot alguns punts del prelitoral. I de cara a properes jornades, pocs canvis pel que fa a les temperatures, encara tindrem les temperatures a valors força alts i un dijous que això sí tindrem la possibilitat d'algun ruixat a punts del Pirineu. I això és tot de moment des del Servei Meteorològic de Catalunya.